Amb aquest spot com a reclam s'ha presentat en societat el dia més curt, una iniciativa de promoció popular del cinema de curtmetratges que aquest any arriba a Barcelona i a Catalunya. La iniciativa s'organitza el 21 de desembre de manera simultània a una trentena de països que ofereixen curts de manera gratuïta i en tot tipus de sales per donar a conèixer aquest gènere al públic general. En la seva primera edició a Barcelona, la mostra compta amb més de 200 curts en versió original subtitulada, seleccionats dels diversos festivals del darrer any. En uns moments de transformació del consum cultural, el curtmetratge, que interessa i agrada a tot tipus de públic i edats, demana tenir la presència que es mereix en la indústria audiovisual. La distribució i la seva exhibició ha d'anar més enllà dels festivals que juguen, almenys aquí a Catalunya i a la resta de l'Estat, un paper cabdal en la promoció dels nostres talents emergents. El dia més curt es pot veure l'Art Santa Mònica, el CCCB, la Filmoteca i en cineclubs i biblioteques de la ciutat i en altres poblacions de Catalunya. El mateix dia 21 de desembre, al migdia, també es llegirà un manifest en favor de la indústria del curtmetratge sota el títol «El curt existeix».